Senyor Bosch, com anem? Bona nit i bona hora. Molt bé, gràcies per convidar-me i encantat de ser amb vosaltres. A vostè per acompanyar-nos una altra vegada. La Vanguardia ahir treia una enquesta, intenció de vot a les eleccions municipals Ajuntament de Barcelona, segons la qual vostè i la formació d'Esquerra Republicana passarien a doblar el nombre de regidors que tenen ara, en el millor dels casos fins i tot a tenir-ne 5, però no era aquesta la idea que semblava que s'havia elaborat en el decurs dels últims mesos. Sí, està clar que, aviam, només doblar, doncs a nosaltres ara mateix ens sembla que no cobreix les nostres expectatives, però amb tota modèstia, a veure, també hem de dir que no està malament, doblar, i que ja voldríem molts altres partits i formacions doncs, poder més que doblar. Tot i així, escolti, és un avís, hem de fer les coses molt millor si volem progressar més, i ho volem, perquè volem aspirar a l'alcaldia. I per tant, jo m'ho prenc com un repte i em sembla molt estimulant. O sigui, jo agraeixo aquestes enquestes, que jo les veig com a estimulants. O sigui, a partir d'ara hem d'assumir riscos, hem de ser gent arriscada, i és quan arrisques que realment pots innovar i pots créixer. Per tant, a partir d'ara, espereu-vos una Esquerra Republicana i un Alfred Bosch agosarats. Quan començarà a ser més agosarat? Doncs ja. Ja, a partir d'avui mateix amb aquesta entrevista. Perfecte, molt bé. Em diuen, és que l'Alfred Bosch el que vol és fer fora el Trias i és capaç de pactar amb l'Ada Colau. Tot el contrari. Jo no vull fer fora a ningú. No vull fer fora ni el senyor Trias, ni la senyora Colau, ni vull fer fora el Mobile World Congress, ni vull fer fora a ningú de la ciutat de Barcelona. Tot el contrari. Jo crec que nosaltres, precisament, podem ser els més inclusius de tots, perquè tenim una idea de justícia social molt marcada. Tenim doncs, una idea d'un futur pròsper i lliure per al nostre país i que Barcelona sigui capital i que tingui un estat al darrere. No? I a més, nosaltres volem regeneració de la política, volem nova política, estem nets i estem nets des de fa 84 anys. Per tant, d'alguna manera, som els que oferim les 3 grans reclamacions que té la gent avui en dia amb un sol partit, amb una sola aposta. Esquerra Republicana té aquestes 3 potes que nosaltres pensem potenciar. Per tant, som inclusius. Esquerra, en el sentit d'un ideari d'esquerres, inequívoc, republicanisme amb tot el que això representa des d'un punt de vista també de model social i de concepte social. I de regeneració, i de radicalitat democràtica, i de netedat. I de Catalunya, que en aquest cas vol dir independència. En aquest cas vol dir que Barcelona ha de ser capital. I si algú no vol que Barcelona sigui una capital de debò i vol que sigui una ciutat de províncies, que ho digui clarament. Nosaltres volem que Barcelona jugui a la primera divisió europea. Per tant, vostè farà que la campanya electoral d'Esquerra Republicana a les eleccions municipals, pel que fa a la ciutat de Barcelona, sigui també un test del 27 de setembre? És que ara el 27 de setembre és a tot arreu. És un tema que ocupa i preocupa a tothom. Tothom vol saber si anem cap a un país independent. És molt gros el que tenim entre mans. Per tant, com no ha d'importar la capital de Catalunya? Fixi's en un detall. Si nosaltres som independents, i Barcelona és una capital de debò, no una ciutat de províncies, una capital, i té un estat al darrere, per exemple, el que li pertocaria del dèficit fiscal del qual sempre parlem és l'equivalent a la població de Barcelona, 3.500 milions d'euros. En 3.500 milions d'euros, vostè pot cobrir la Sagrera i acabar les obres de l'estació de la Sagrera, que tenen mitja ciutat trinxada i partida. Vostè pot acabar la línia 9 i 10, amb el seu tram central, 1.400 milions d'euros. Vostè pot cobrir totes les necessitats de tots els hospitals i de totes les escoles i instituts de Barcelona. I encara li sobraria alguna cosa. En un sol any en què Barcelona recuperés tots els impostos que enviem a l'estat espanyol i que després no tornen en forma d'inversions. Per tant, mireu si és important això, mireu si és important i mireu si té una traducció social, que nosaltres entenem, i per això nosaltres relacionem les dues coses. De tota manera, si torno a l'enquesta de La Vanguardia, i com que relaciona les dues coses, i per tant el 27 de setembre m'acaba de dir està a tot arreu, si ens fixem en aquests resultats, home, seria tant com dir, anuncien que, Barcelona només, el 27 de setembre s'està difuminant. En el millor dels casos, 12 regidors Convergència i Unió, 5 regidors Esquerra Republicana, 17. No conto el PSC, no conto el PP, no conto Ciutadans, puc comptar-ne 2 de la CUP, 19, i Barcelona en Comú no ho sé. No sé si està
el 27 de setembre encara per què? Perquè bé, ja podem, en fi, ja veurem què és el 27 de setembre, el que ara està en el conglomerat de Barcelona en Comú. Tant, aquí no hi hauria una majoria a favor de la independència, no hi hauria una majoria a favor que Barcelona sigui la capital d'un estat propi de Catalunya. Però vostè, Josep Cuní, és un dels periodistes més sagaços en actiu, si no el més sagaç. Això no... Cada vegada em diuen això, trec la cuirassa. Doncs tregui-la, perquè vostè veu clarament, com ho veig jo, coincidirem amb això, que podem fer una lectura molt interessant d'aquestes dades. En podem fer moltes, eh? Sí, però si aquestes dades realment responen a la realitat, també la lectura que podem fer és que tots aquells que van votar sí, que es van pronunciar pel sí, el passat 9 de novembre, pel sí a la independència, si suma aquests, tenen majoria abassegadora, aclaparadora, i creixen molt. Sí, però on I si vostè suma tots aquells que estaven per no votar, o pel no a la independència, si vostè suma tots aquests, retrocedeixen de forma dramàtica. Aquesta lectura també l'hem de fer per ser justos. Sí, l'hem de fer justos, però és que aquí tenim una incògnita que aquí em queda diluïda, que és Barcelona en Comú Iniciativa. Iniciativa tenia vida pròpia, ara està Barcelona en Comú. Barcelona en Comú no sé quin paper juga en relació a això que vostè defensa. Serà tan sagaç o tan poc sagaç, més sagaç que jo, millor dit vostè, amb aquesta lectura, no? No. En aquest sentit? No, igual, però suposo que estem d'acord en què aquesta pregunta qui la pot contestar millor és la gent de Barcelona en Comú, l'Ada Colau i la gent d'Iniciativa, no? Que porten molt de temps... De moment es fan escàpols. Porten molt de temps de l'atento, no? I per tant, de de moment el que sabem, el que ens han dit, és que estaven a favor del sí, el 9 de novembre, que van votar sí, per tant, jo això m'ho crec, no ho poso en dubte, i per tant, crec que aquí no només hi ha esperança, sinó que hi ha l'obligació de tots els que estem d'acord amb això, de pujar-los al carro i d'unir-nos amb aquest tema. Perfecte. Faig meves les paraules seves de vostè i aleshores, en el supòsit que Barcelona en Comú estigués pel sí, com que han dit que volen fer fora Trias, ja estem restant aquesta gran majoria abassegadora. Com que han dit que no volen el mobile, i vostè sí, i ja s'estan desmarcant de vostè. Però aquí és on entrem nosaltres, perquè vostè em diu... Vostè, si estiguéssim als anys 30, vostè apostaria per la Lliga o per la CNT-FAI? I jo li dic, no, nosaltres som Esquerra Republicana, som una aposta en sí i de per si, i tenim el nostre ideari, no? I tenim aquest 3 en 1 que li comentava abans, que jo crec que és atractiu i que respon al que la majoria de la gent a Barcelona vol, no? Aleshores, nosaltres estem allà, nosaltres el que intentem és tirar endavant i incloure el màxim de gent en un projecte de ciutat que nosaltres veiem com a inclusiu. Nosaltres no volem una ciutat amb col·lisió, no volem una ciutat partida. Volem una ciutat que jugui per la conciliació, que jugui per la pau, pel progrés. Volem una ciutat d'èxit. Senyor Cuní, volem una ciutat d'èxit. No ho és ara? Barcelona no és ara una ciutat d'èxit? Sí que ho és. Per tant, no volem anar contra l'èxit de Barcelona, l'actual. Però aquest èxit, i això sí que permetin que ho remarqui, aquest èxit no sempre arriba fins a tots els ciutadans. I nosaltres volem que l'èxit arribi fins a l'últim dels ciutadans, és a dir, que sigui compartit. Perquè si l'èxit no és compartit, no és tal èxit, és una altra cosa. Potser és lucre, potser és una altra cosa, és triomf d'alguns, d'uns quants. Volem que sigui compartit. Per tant, el Congrés dels Mòbils, sí, i tant. Turisme, sí, i tant. Però que aquest èxit arribi a tothom. Entenc, Congrés dels Mòbils sí, però d'aquí agafar el seu representant i portar-lo a fer veure que és ell qui inaugura el metro que va a l'aeroport, tampoc no cal, no? Seria aquesta la diferència? Ara no sé si l'estic seguint. Qui ha portat el seu representant? Home, l'alcalde i el conseller de Territori i Sostenibilitat en l'ampliació aquesta que hi ha del metro van fer un viatge especial només pel màxim representant del Mobile. Ja, però aviam, vostè sap que de vegades els polítics ens perden les cintes, no? I això de tallar cintes, per tant, jo tampoc li donaria excessiva importància. No, ho dic pel que diu vostè, si la talla per tothom, no? No, és que és el que estic dient, o sigui, és bo que hi hagi turisme i és bo que sigui un cas d'èxit a Barcelona. El que no és bo és que això perjudiqui els veïns, que no estigui condensat. I per això, per exemple, tenim una proposta molt clara, que és que la densificació de la ciutat es combati amb una moratòria al centre i que els allotjaments turístics, durant un temps, no puguin anar al centre, sinó que es construeixin de nous, no volem impedir que prosperi la ciutat i que aquesta riquesa arribi a tot arreu, però sobretot a barris on potser ho necessiten molt més, que no pas aquells que ja estan saturats. M'està dient més nou barris i menys diagonal. Sí, amb això sí. Amb això sí. Què li fa falta a la Diagonal? Què li fa falta a Pedralbes? Què li fa falta a Sarrià? Li fa falta transport públic. Li fa falta la línia 9.
I en la línia 9 ens hem de posar tots d'acord, aquí sí que hem de fer un pacte de ciutat entre tots i incloure tothom. Tothom, tothom. I quan dic tothom vull dir el PP, qui sigui. I aconseguir que aquesta línia s'acabi i que la línia 9 arribi durant aquesta pròxima legislatura a la zona franca. No és difícil, no costa tants diners. Que hi hagi una estació de metro a la zona franca. Porten 50 anys que hi ha pobra gent demanant metro. I és la part de la ciutat més important que encara no en té. Per tant, ha d'arribar, aquest èxit ha d'arribar a tothom. Salari mínim de ciutat ha presentat avui Xavier Trias i em diuen que vostè s'ha enfilat per les parets perquè vostè porta aquesta proposta i és com si ara avui l'hagués descobert l'alcalde Trias. No m'he enfilat. El dia que vostès em van convidar i no vaig poder venir, que era el dia 3 de febrer, nosaltres vam treure aquesta proposta i va sortir publicada. Jo no m'enfilo, tot el contrari. Nosaltres volem incloure, nosaltres volem arribar a pactes de ciutat. Per tant, si el senyor Trias accepta aquesta proposta, secunda aquesta proposta i se la fa seva, jo sóc la persona més contenta de la Terra. O sigui, que nosaltres puguem fer propostes i liderar projectes per la ciutat i que després ens diguin d'acord, ens hi sumem, qui sigui, com m'ha de fer trist això? No, és impossible que em faci trist. A mi em fa l'home més feliç de la Terra, és pel bé de la ciutat. I a més creiem que el salari mínim estaria molt bé. Ho fan a Los Angeles, com vostè sap, ho fan a Nova York, ho fan a Montevideo, ho fan a Mèxic DF, ho fan els lenders alemanys, i això serveix per no degradar la feina en una ciutat en què el nivell de vida... No és una subvenció, com entendrà tothom, no és una subvenció. És dir, la gent ha de cobrar un sou digne. Llavors et poses d'acord, els empresaris, els sindicats, i augmentes com a mínim aquell 26% en què la ciutat de Barcelona és més cara que la mitjana espanyola. I a mi em sembla el sentit comú, no li sembla? No, totalment, perquè a més Barcelona és una ciutat molt cara. Molt. Ho hem d'admetre, aquells que hi vivim també la patim, que de vegades això s'oblida. En aquest sentit, el dia que Junqueras i Mas van fer l'acord per acordar, que encara falta veure què s'acorda, però en fi, estem en aquesta, vostè va dir, això en l'àmbit municipal no sé si ens compet o no ens compet, en tot cas vostè se'n va desmarcar. Es continua desmarcat avui o matisa? Qui se'n va desmarcar primer va ser el senyor Oriol Junqueras, que va dir, això no ho hem parlat. Sí, ho va dir aquí. Però a més, tot just sortir de la reunió, després de les declaracions del president, i va recalcar, ei, hi ha acord, ara farem un full de ruta, i per tant anem a construir aquest procés cap a la independència de Catalunya, perquè estem d'acord, i per això es fan les eleccions al setembre i tal. Aquest acord no inclou les situacions municipals, i això és l'únic que jo vaig recordar, de dir, escolti, volem arribar a acords amb tothom, per la ciutat. Parlem de ciutat, parlem de programa, parlem de projectes, parlem de propostes, com el salari mínim, com el tema del turisme, parlem d'acords de ciutat, però no fem que Barcelona sigui un peó d'un escaquer, perquè la nostra ciutat no és cap peó, és una cosa molt més important. És evident que el procés que viu tot el país, Barcelona també el viu, i això també ha de tenir el seu paper i també ha de ser important, però no és l'única cosa que ha de guiar els nostres acords o desacords municipals. Una última qüestió, demà... Ja hem acabat. Que curt. Que curt, se li fa curt. No es preocupi, que ho farem més llarg. És que vostè també m'estimula les preguntes que em fa. Moltes gràcies. Demà, allò que a Madrid en diuen el debate del Estado de la Nación, per tant, és allò festa parlamentària de gala, vostè, com a portaveu i president del grup parlamentari d'Esquerra Republicana, tindrà l'oportunitat de dir-li algunes coses al senyor Rajoy, o ja no cal? Sí, i tant, sí. A més, jo crec que parlar sempre és bo i dir les coses amb claredat i amb fermesa jo crec que sempre és bo. Per tant... Què dirà? Home... Primer l'escoltarà, per descomptat. Sí, hem d'esperar a veure què diu ell, a veure... Depèn de... Home, si adopta una actitud més modesta, no? Ja sap què li dirà, ell li dirà que la recuperació econòmica ja la tenim aquí. Doncs llavors sí que haurem de dir 4 coses clares, perquè, esclar, durant aquests 4 anys vagi vostè al metro, al carrer i pregunti a la gent si realment aquesta recuperació econòmica la viuen, no? I ja sap quina serà la resposta. Per tant, jo crec que això li hem de recordar, però sobretot jo crec que el que li hem de dir és que allò que va prometre... Jo no pretenc que el senyor Rajoy defensi les meves idees, seria absurd, però que defensi les seves sí, i que ell
les seves propostes les dugui a terme? Sí. Per tant, si va dir que rebaixaria els impostos i no ho ha fet, això se li ha de tirar en cara. Si va dir que generaria molts llocs de treball i no ho ha fet, sinó tot el contrari, això se li ha de dir. Si va dir que combatria el frau i no ho ha fet, i això fa que paguem els impostos més alts d'aquesta banda del món, i en canvi tinguem una de les recaptacions més baixes, això vol dir que hi ha molt diner que s'escapa de la recaptació i no estan combatent el frau. Per tant, estan permetent que visquem en una economia tramposa. I això, el senyor Rajoy, que sempre surt exhibint la seva capacitat de gestió, jo crec que se li ha de recordar, perquè no han estat uns bons gestors. I penso que això s'ha de dir. Senyor Bosch, moltes gràcies per dir-ho avui aquí. Tindrem oportunitat, lògicament, sempre que la seva agenda li ho permeti. Quan deixa de ser diputat a Madrid per dedicar-se només a la campanya electoral? Jo des del principi vaig dir que quan comencés la feina a Barcelona deixaria la feina a Madrid. Per tant, això és el que faré. Però quan la feina a Barcelona ja és un contínuum, això no s'acaba mai. Sí, però a veure... Comença sempre, vull dir. Però jo no faig feina a l'Ajuntament, encara. Espero poder-ne fer, espero poder-ne fer moltíssima i servir als ciutadans. Per tant, quan es convoqui oficialment la campanya, vull dir, les eleccions? No, en principi, començar a fer feina a l'Ajuntament vol dir que et donen l'acte de regidor i tu comences a fer feina allà. Si al llarg de la campanya reflexionem i veiem que hem de rectificar i que ho hem d'anticipar, doncs ja no es preocupi que serà el primer en saber-ho, ja els hi direm. Moltes gràcies. En qualsevol cas, mentrestant, demà mateix, per exemple, o demà passat, depèn com el repartiment del temps li faciliti, des de Madrid també tindrem oportunitat d'escoltar què li diu el senyor Rajoy i després de donar-nos vostè les seves pròpies impressions. Doncs moltes gràcies per poder-nos explicar aquí, perquè de vegades hi ha la gent que ens diu és que teniu poques propostes, però és que tampoc tenim tantes oportunitats d'explicar-les, sobretot pel que fa a Barcelona. I en canvi, avui jo crec que n'hem comentat unes quantes i a mi això també em fa una persona més feliç. Doncs, escolti, si el puc ajudar a ser feliç, no seré jo qui li negui aquest dret. M'encantaria que tothom que ve aquí, i sobretot els que estan allà, puguin dir el mateix que acaba de dir el senyor Bosch, que som feliços. Què menys que ajudar a ser feliç? Prou pena tenim d'haver d'explicar tantes desgràcies cada dia, no? No en volem més. Gràcies, senyor Bosch. Bona nit i bona hora. Pilar Rahola, a punt en 15 segons.